No sé si tenim l'Eva preparada, la tenim? Sí, la tenim preparada perquè estem a octubre. Hem parlat que fa molta calor, de 25 i cap de setmana de 30 graus. Tot i així, el Benja, que és el castanyer típic de Badalona per excel·lència, no falla la seva cita i ja el tenim a l'avinguda Martí Pujol. I allà, justament al costat del Benja, està la Eva Gómez. Què tal, Eva? Menjant castanyes? Preparada? Bona tarda, Carles. Encara no. De moment no estem menjant castanyes, però no us preocupeu, que us portaré castanyes. Doncs un cop més estem aquí a l'avinguda Martí Pujol, perquè la famosa Paradetes del Benja ja és aquí, el castanyer més famós de Badalona, podríem dir. Bona tarda. Hola, bona tarda. Tot i que fa molta calor i la veritat és que no sembla tardor, i ara hi haurà bones castanyes aquest any? Això és el de cada any. Jo suposo que sí que n'hi haurà bones castanyes. A més, que ja fa temps que això em passa. Cada vegada que començo, comencem en calor i igualment la gent seguim comprant igual perquè vol el canvi i hi ha una miqueta de fresqueta. És que cada vegada s'allarga més l'estiu. Home, abans dèiem que ahir la gent venia de la platja amb la mà la cadira de la platja i a l'altra la papereta. Sí, la gent encara ve. Les xancles i la paperina. Vale, sí, podem dir que les castanyes estan aquí i que poden venir a comprar. O sigui, la gent continua venint. I tant que sí, la gent comença a venir una vegada que vaig començar ahir. I venia, oh, ja sóc aquí, molt bé, molt bé, molt bé. Posa'm una paperina. O sigui, que la gent això ho té més que clar, que les castanyes tenen que ser així, amb màniga curta. Ja fa almenys 15 anys segur que són amb màniga curta. De fet, ara Benja, et deixo un moment, de fet tenim aquí a dues noies que ja s'han atrevit a comprar les primeres castanyes. Bona tarda, noies. Hola, bona tarda. Podem dir que és parada obligatòria el Benja? Sí, a la parada aquesta sempre venim cada any a menjar castanyes. I vosaltres de què sou, de castanyes o de boniato? Jo de castanyes, però el boniato per la iaia sempre. Sí. Molt bé, així ens agrada. I portareu castanyes a l'escola, a la universitat? Portareu castanyes per tothom? Perquè fa molta calor, noies, aneu amb màniga curta. Sí. Us venen de gust, les castanyes, igualment? Sí, fa calor, però portarem al treball i les menjarem tots junts. Vale, doncs moltes gràcies, noies. Tornem amb el Benja, perquè el tenim per aquí fent les castanyes. Ja a veure, nosaltres volem saber, veure si Javi pot ensenyar les castanyes. Quines castanyes trobarem aquí? Aquí són sempre les mateixes castanyes, castanyes gallegues, castanyes de Galícia. I com sabem qui són les castanyes de Galícia? Perquè, clar, la gent aquí les menja molt bones, però a casa també les vol igual de bones. Sí, perquè es pelen molt bé i sobretot que això són molt important, grosses. Eh? Això és que si no es pelen, malament rai. Si no es pelen, la gent no les vol. I ja no són gallegues. Si no es pelen, no són gallegues. Això ens ho apuntem. Sí, vale, sí. A banda de les castanyes, què tenim per aquí? A veure, que podem veure. On estan els boniatos? Els tenim per aquí. A veure si obrim una mica aquí. Ui, això pesa molt, eh? Aquí tenim tots els boniatos ja fets. Això té molt bona pinta. A veure si podem portar també un boniato a la redacció. Llavors tenim els boniatos i les castanyes. I jo et volia preguntar, perquè ara hi ha una febre de boniato, que això no és normal. Abans el boniato no es menjava. I ara tothom fa xips, patates de boniato. Cada vegada més. El boniato és que està boníssim. I té una quantitat de receptes increïbles. La gent, ja et dic, cada vegada més, a més, a més i a més. I no ho hem ensenyat, però aquí, si veieu, veiem un cartell que diu 30 aniversari. Sí, aquest any la paradeta del Benja fa 30 anys. Clar, això és una tradició familiar. Aquí 30 anys, tu portes 30 anys o tota la família en general? Tota la família en general. Nosaltres sempre, en aquesta època, hem sigut els castanyers i jo vaig començar ja fa 30 anys aquí. Home, una dona abans s'apropant, no sé si l'ha escoltat, deia 30 anys, ja fa, clar, és que jo venia aquí quan era petita. Clar. Clar, aquí hem vist abans que moltes persones venien i feies una foto de l'any passat. En aquest, sí, sí, a més, que la gent m'ho demana, una foto, i parla que a mi m'agrada moltíssim, perquè veus, no sé, que la gent és molt, molt agraïda. Doncs jo, Benja, per últim, et demano unes castanyes per la redacció. Por Així favor, que això està més que fet. Doncs ja us heu escoltat. Ara us porto castanyes. Sí, Eva, espero que compleixi aquesta promesa, perquè l'Eva és de les que ho demana, després s'ho fot tot pel cabí. Gràcies, Eva Gómez. De fet, està amb mi el Jordi Sladrigues.